Bon dia, des de Montclàssic. Aquí tenim el Víctor. Molt bones. I ens explica aquest Fiat. Explica'm aquest Fiat. Bueno, doncs això és un Fiat 126 de la primera sèrie. Això vol dir que té el primer motor que va sortir, que té només 22 cavalls. És un 2 cilindres, de l'any 74. S'han fet diverses versions. S'ha venut a altres llocs, com a Argentina, com a Cuba, el denominat Polski, que també és molt conegut a Polònia. Però això és un Fiat 126 original, de la primera sèrie. I aquí el tenim una mica modificat, una mica enxamplat, amb les rodes també una mica grosses. Perquè el tens una mica com si fos de ratlli, diguéssim, Sí, no? de fet és així. Ah, vale. Va una mica en aquest punt. Ahir mateix ha participat aquí una mica també en el rally. I ja està, aquí el tenim. Òbviament que això són cotxes que es té que cuidar molt, es té el seu manteniment, es té que fer diverses cosetes i cada vegada que surt segurament es trenca alguna cosa. Això és el que passa, però això també és la vidilla que tenim, no? És el que fa la seva gràcia, no? Dels cotxes clàssics. Sí, correcte. I ja està, s'han fet ja algunes reparacions importants, s'han modificat algunes coses, però el motor continua sent el motor de sèrie, i els cavalls són els mateixos, però amb algunes cosetes que fa com que el que és la marxa sigui millor. Sí, és un senyor cotxe. Sí, un senyor cotxe. Normalment és sempre molt curiós perquè com les seves dimensions són molt petites, és un cotxe sempre molt curiós de veure. Als nens petits les encanta, perquè potser segurament per la seva alçada és el cotxe que més les agrada. I ja està. Tenim una consideració de clàssics americans, però estic invitat com que un invitat d'honor. I la veritat és que molt content d'estar aquí i poder també disfrutar d'aquest moment. Doncs moltes gràcies. És un cotxe molt petit. Gràcies. Que vagi bé.